Problema número 2. Una chica té una escala de 10 metres i vol arribar recolzant-la sobre la paret a una finestra que es troba a 9 metres d'altura. A. A quina distància de la base de la paret ha de posar l'extrem inferior de l'escala? Primer separem el triangle. 10 metres. L'escala, 9 metres d'altura i la base desconeixem. Ara apliquem el teorema de Pitàgores. A al quadrat és igual a B al quadrat més C, que és 10 al quadrat que igual a B al quadrat més 9 al quadrat. B és igual a 10 menys 81, 100, perdó. B és igual a la raó quadrada de 10. Resultat final, 4,35 metres. Resultat. La base està a 4,35 metres de l'escala. B. Si se n'ha adonat que ha de posar-la a 2 metres de la base de la paret perquè si no s'esbararà, a quina altura podrà arribar a plegar a la finestra? Pregunta 1. Separem el triangle. La escala, que són 10 metres, l'altura la desconeixem i la base són 2 metres. A al quadrat és igual a B al quadrat més C al quadrat, el teorema. I això és 10 al quadrat, que és igual a 2 al quadrat més C al quadrat. I ara multipliquem i restem. 100 menys 4, que és igual a... Fem la arrel quadrada de la resta, que és 96. Arrel quadrada de 96 és igual a 9,79 metres. Resultat. Arribarà a una altura... Altura de 9,79 metres. I... Sí que arriba a la finestra i sobre ell 79 centímetres. Fi del problema.